Hola a tots i a totes. Per a continuar amb la quarta lliçó del primer mòdul, parlarem en primer lloc sobre la taxonomia i sistemàtica i, a continuació, començarem amb el primer gran grup de paràsits, els protozous. Respecte a la taxonomia i a la sistemàtica, com que a cada regió i país amb diferents idiomes es poden utilitzar diferents noms per designar la mateixa espècie i davant d'aquesta confusió establerta, l'ús d'una nomenclatura científica única es va utilitzar per designar cadascun dels éssers vius. Aquesta és la nomenclatura binomial, establerta en 1904 pel Codi Internacional de Nomenclatura Científica, basant-se en la desena edició del Sistema Natiu de l'INNO de 1758. A la imatge podem veure la portada d'aquest Codi Internacional de Nomenclatura. Les principals regles de la nomenclatura binomial són: en primer lloc, s'apliquen dos noms a tota espècie, un primer nom genèric, que indica el gènere, i un segon nom específic, indicant, juntament amb el genèric, el nom binomial de l'espècie. Com veiem a l'exemple, Ascaris lumbricoides, on el nom genèric és Ascaris, el nom específic, lumbricoides, i el nom de l'espècie, Ascaris lumbricoides. Aquests noms s'han de llatinitzar i l'espècie ha d'anar declinada amb el gènere. El gènere portarà a la seva primera inicial en majúscules i l'espècie s'escriurà tot en minúscules. Per altra banda, en qualsevol text, aquestes dues paraules s'han de distingir de la resta, ja sigui mitjançant el subratllat o bé per la seva escriptura en cursiva. Dins d'un mateix gènere s'inclouen una sèrie d'espècies relacionades filogenèticament. Aquest nom científic complet de l'espècie va acompanyat de l'autor i la data de la seva descripció, com veiem escrit en l'espècie Fasciola hepàtica, l'INNO 1758, però aquest nom apareixerà entre parèntesis si posteriorment un altre autor ha dut a terme una redescripció de l'espècie, per exemple, un canvi de gènere, i després ha d'anar acompanyat del nom i de la data del nou autor, com veiem a la diapositiva l'exemple de Tènia expansa. Tanmateix, la mateixa espècie pot ser descrita per diferents noms, de manera que es parla de sinonímia. En aquests casos, es recurreix a la llei de prioritat, que diu que si la mateixa espècie o gènere té diferents denominacions, el nom més antic serà el vàlid, però després de la desena edició del Sistema Natiu de l'INNO de 1758, ha d'anar acompanyada d'una descripció o dibuix especificant l'espècie i, a més, ha d'estar sota la nomenclatura binomial. Quan existeixen els subgèneres, els quals són agrupacions d'espècies relacionades, s'escriuen després del gènere, amb parèntesi i amb la inicial en majúscula, com podem veure a l'exemple del subgènere Trypanozoon. Per altra banda, les subespècies són grups d'individus o una sèrie de poblacions coespecífiques que tenen caràcters divergents i que estan genèticament aïllats. Aquestes s'escriuen després de l'espècie i en minúscules. I l'autor que apareix després del nom científic és el de la subespècie. A l'exemple podem veure la subespècie Gambiense. El Codi Internacional permet agrupar les diferents espècies per categories. Aquestes categories són els anomenats taxons i relacionen filogenèticament les espècies i al mateix temps els diferents taxons, com anem a veure en la següent diapositiva. Per a finalitzar aquesta primera part de taxonomia, aquests són els diferents taxons classificats en ordre i també podrem observar diferents terminacions d'alguns d'ells com idea de les famílies o inae de les subfamílies, etc. Bé, anem a començar amb el primer gran grup de paràsits a estudiar, els protozous. Aquests paràsits es troben dins del subregne
protozoa i del regne protista. Són organismes eucariotes i unicel·lulars i la majoria d'ells de mida microscòpica. De les més de 60.000 espècies, la gran majoria són éssers de vida lliure. Però també hi ha paràsites de plantes, invertebrats i de tots els grups de vertebrats. Els protozous paràsits de transmissió alimentària tenen una forma paràsita i una forma de resistència. La forma paràsita, la que viu generalment dins de l'hàbitat entèric, rep habitualment el nom de trofozoït, que significa cèl·lula que s'alimenta, excepte en els apicomplexa. La forma de resistència lliure al medi ambient i que és potencialment la forma infestant s'anomena cist i o cist en l'apicomplexa. La seva organització és complexa, ja que una sola cèl·lula realitza totes les seues funcions a través dels seus orgànuls, membrana citoplasmàtica, citoplasma amb tots els seus orgànuls, membrana nuclear i nucli. Bé, respecte a la seva biologia, la seva motilitat dependrà de l'òrgan de locomoció. Pot ser pseudopòdica, amb pseudòpodes, pot ser flagel·liar, flagel·lar auxiliar, amb flagels auxilis, i també pot ser lliscant. La reproducció pot ser asexual i o sexual. L'encistament de molts protozous es dona per la secreció d'una coberta robusta passant a un estat de resistència anomenat cist. Aquest el protegeix contra condicions desfavorables i és un lloc de reorganització i divisió nuclear, seguida també de multiplicació després de l'encistament. En els flagel·lats, els ciliats i les amebes, la forma de resistència és el cist. I en els coccidis intestinals, que són els apicomplexa, és l'oocist, que es formarà després d'una esporogònia precedida d'una fase sexual. Bé, els protozous, en general, poden seguir diferents tipus de cicles biològics. Com he vist abans, cicles monoxens d'evolució directa, sense hostes intermediaris, on els protozous utilitzen formes de resistència, generalment cis o oocist, i de vegades els mateixos trofozoïts. O també poden tindre cicles heteroxens o d'evolució indirecta, amb hostes intermediaris que alberguen les formes asexuades, i també es podrà donar l'heteroxènia facultativa, un cas especial on el protozou pot optar per ser monoxè o heteroxè. Començarem a estudiar els protozous sempre en funció de la seva classificació. Aquesta classificació és la taxonòmica. En primer lloc, veurem el fílum Sarcomastigophora, que inclou els protozous amb nucli d'un sol tipus, que tenen reproducció sexual, essencialment cigàmica i amb flagels, pseudòpodes o amb dos tipus d'òrgans de locomotrius. Dins d'aquest fílum veurem el subfílum Mastigophora. En primer lloc, on els trofozoïts típicament tenen un o més flagels i generalment amb reproducció asexual. A la classe Zoomastigophorea trobarem protozous sense cloroplast, amb un o diversos flagels o formes ameboides amb o sense flagels. En alguns grups, dins d'aquesta classe, estudiarem diferents ordres. L'ordre Retortamonadida, que inclou els gèneres Retortamonas i Quilomàstic, per exemple, també l'ordre Diplomonadida i els gèneres Giardia, el que veiem a la figura, i Enteromonas, i per últim l'ordre Tricomonadida i els seus gèneres Dientameba, Tricomonas i Pentatricomonas. En segon lloc, estudiarem el subfílum Sarcodina. Els protozous que inclou es mouen majoritàriament amb pseudòpodes i tenen una reproducció asexual per fissió. Dins d'aquest i de la classe Lobosea veurem l'ordre Amebida i els seus gèneres més importants, Entameba, Endolímax i Iodamoeba. Estudiarem un altre fílum,
el fílum apicomplexa, on els seus protozous tenen un complex apical visible al microscopi electrònic, un microporus, generalment en alguns estadis, i tenen una reproducció sexual per singàmia. En aquest fílum trobem la classe esporozoacida, on els oocists sovint contenen esporozoïts infestants produïts per esporogònies, amb cicle monoxè o heteroxè. Aquesta classe inclou la subclasse coccidiacina i l'ordre eucoccidiarida, dins del que trobarem el subordre eimeriorina, que inclou els gèneres cistoisospora, sarcocistis, toxoplasma, ciclospora i criptosporidium, encara que aquest estigui més relacionat amb els gregarins. El tercer fílum que treballarem serà el fílum ciliòfora, on els organismes tenen cilis simples o òrganos ciliars compostos, típics com a mínim en una etapa del cicle de vida. Normalment tenen dos tipus de nuclis, amb divisió binària transversal i un vacuol contràctil típic. A l'ordre tricostomadida, dins la classe quinotofragminoforea, estudiarem el gènere Balanthidium. També veurem dins d'un altre regne, el regne Protista, i del subregne Chromalveolata, el fílum Estramenopiles, on s'inclou el gènere Blastocystis sp. I per últim, el fílum Microsporidia, on trobarem paràsits intracel·lulars obligats, que són considerats eucariotes primitius, amb ARN ribosomal de tipus procariota, sense mitocondres, centrimèsoles i aparell de Golgi. Avui en dia es troben més relacionats amb fongs del regne Fungi i tenen com a forma infestant una espora ovalada, com podem observar a la imatge, i que medeix de 1 a 4 micres, són gran positives, on destaquem un polaroplast, un filament polar i un vacuol posterior. Bé, per a finalitzar, teniu dos diapositives com sempre, amb referències bibliogràfiques i enllaços per a consultar el tema que hem vist. I una última diapositiva amb les referències de les figures vistes. Gràcies per la vostra atenció.